Amics espectadors, el nostre convidat d'avui és un home d'una activitat constant i increïble. Jo no sé com ha trobat el temps per venir a seure al voltant d'aquesta taula. Si fes la llista ara de les entitats, associacions, fundacions, de les quals és membre o ha estat membre, la recitat d'aquesta llista ja ens ocuparia els 3/4 d'hora. Però, atenció, Josep Maria Henó de Lasarte no participa en aquestes activitats, en moltíssimes activitats, per figurar-hi, sinó per treballar-hi. Quan es forma un Consell Assessor de Cultura, diuen que vingui l'Henó hi ha de ser. Quan es vol promoure unes escoles, diuen l'Henó que vingui. Quan Catalunya ha de ser present a l'Expo de Sevilla, diuen comptem amb l'Henó. Els adverteixo que a vegades aquest Josep Maria Henó de Lasarte que avui tenim aquí parla com una metralladora, dient als seus amics. Però és que si no té temps per fer totes les coses que vol fer, penso que tampoc té temps per dir tot allò que vol dir. Els puc dir, és allò que en deien un sàmbaro. Josep Maria Henó de Lasarte, gràcies per haver acceptat de tenir aquesta conversa. Molt content de trobar-me aquí i de trobar-me amb un vell amic com ets. Sí, perquè ens coneixem de fa molts anys. Molts anys. Molts anys. Molts anys, dels temps universitaris ens coneixem. I tu ja ets un activista en aquella universitat de l'immediata postguerra. Sí. Jo vaig tenir una idea molt clara de seguida, que és que havíem tingut un país que valia la pena abans de la guerra, sent jo petit, i que l'havíem de recuperar. I l'havíem de recuperar per una via pacífica. Potser en aquell temps no ens deixaven, però que no et deixin, no té importància. Per això vaig ser activista, que vol dir fer coses, però fer coses pels altres. Va ser, entre altres coses, secretari del Front Universitari. Sí. De molt bon record, en el moment que costava molt fer les coses, les van fer. I realment tinc una excel·lent memòria d'aquelles dificultats, perquè no et van amargar gens. Et van fer útil amb un país i amb uns amics, i això val la pena sempre. Però tu saps que ja donaves la pista. Secretari vol dir que ha de fer feina. Sempre, i que ha de mantenir el secret. Ah, també les dues coses. Les dues coses. Els teus companys d'aquell temps, a la universitat, es preguntaven, admirats, escolta, però aquest Henó, com és que sap tantes coses? És a dir, tan jove com eres, ja els sorprenies per la teva preparació. Això n'ets conscient, oi? Sí, però és que jo he tingut una sort molt gran a la vida. He tingut molt bons mestres. I una persona que ha tingut bons mestres té guanyat el 80% del que pot saber. I aleshores jo crec que els que hem tingut bons mestres hem d'agrair aquesta aportació d'ells, explicant als altres, compartint amb els altres allò que ens van ensenyar. Jo els mestres els vaig tenir ja de petit. Jo vaig tenir sort d'anar a l'Institut Escola de la Generalitat, que després es va mitificar molt. Com totes les coses bones es mitifiquen una mica, però després vaig tenir molta sort també amb els mestres que em van tocar, inclús en aquella universitat, que per alguns és de mal record i per nosaltres, pels mestres i companys, no ho és. Bé, a més, hi feies moltes coses que són bons records, perquè les teves activitats clandestines, per dir-ho així, funcionaven. Sí. Em sembla que la teva... Bé, tu vas tenir el Premi Extraordinari a batxillerat, no? Sí, però és que també els meus companys hi van ajudar molt. Teníem una formació molt bona, el Menéndez i Pelayo. La gent que vam formar-nos allà vam tenir, en aquell moment, 9 premis extraordinaris de batxillerat, que aviat és dit, amb un institut oficial. En el teu cas, em sembla que també hi juga un paper el que en diríem les arrels genètiques, no? La teva família. Tu dius Josep Maria Henó de Lasarte, cap d'aquests cognoms és català. Mira, cap dels 4. Jo em dic Henó, que és francès, de Lasarte, que és basc, Sánchez, que és andalús, i Car, que és alemany. O sigui, català pels 4 costats. Però mai n'he tingut cap problema perquè Catalunya no és una raça, sinó que és una cultura. I una cultura és sempre integradora i tothom que vol s'hi pot posar. El meu pare era fill de francesos i es va integrar plenament aquí. La meva àvia, que era de família alemanya, de nacionalitat francesa, Carme Car, es va integrar plenament, fa més de 100 anys això, a la nostra cultura. I va escriure en català en aquelles revistes La Joventut i el Feminal, que va arribar a dirigir. Tot això sense cap mena de trauma. Com més idiomes una persona coneix, més ben preparada està per la vida. Has parlat de Carme Car, que bé, va publicar moltes obres i és una figura. Podries fer un petit resum de la teva àvia? La meva àvia era una persona d'una gran formació i d'una gran cultura i que va creure que el feminisme, que en aquell moment començava pel món, també s'havia d'implantar a Catalunya.
I que escrivia perquè ens has portat una estilogràfica molt antiga, no? Molt antiga. Em fa molta il·lusió. Mira, és una Swan de fa molts anys. La meva àvia va morir el 43, fa més de 50, i poc abans de morir me la va regalar. És molt bona ploma, una ploma anglesa, d'aquelles, i ella ja feia servir estilogràfica. Abans havia fet servir aquelles plomes que es carregaven per la boca, i va fer servir aquesta, que jo la guardo com de les coses que de veritat estimo. I el teu pare?